L'interior de les sales es Fra notava Rafael Barrué aquesta va ser escollit unitat, nou abat de Poblet el passat mes d'abril després que el seu predecessor, Octavi Vilà, abandonés el càrrec per convertir-se en l'actual bisbe de Girona. La seva mà dreta, el fins llavors prior del monestir des de 2016, que entre altres va gestionar les obres de restauració del conjunt arquitectònic, va ser l'escollit per rellevar-lo. El nomenament va tenir lloc el passat mes d'abril i ara s'oficialitzarà de forma definitiva amb la benedicció abacial. Una cerimònia que, igual que la del nomenament, presidirà l'abat general de l'Orde del Cister, Mauro Giuseppe Lepori. Ell serà l'encarregat de posar l'anell al dit del nou abat del Poblet en una cerimònia de benedicció que tindrà lloc a l'altar major de l'església abacial del monestir de Poblet. El ritual es clourà amb una processó fins a la sagristia que tancarà el nou abat ja portant la mitra i el bàcul que l'acrediten com a tal. Posteriorment, després de la benedicció, els monjos es trobaran al claustre del monestir per felicitar el nou abat. La data escollida per la celebració no ha estat casual. La benedicció del nou abat aquest dijous al migdia s'ha fet coincidir amb la solemnitat de Sant Benet. Els monjos de l'Orde del Cister, precisament, segueixen la regla de Sant Benet, marcada pel treball i l'estudi.